nena, segueix-me, et convido a un lloc. No és molt normal, però és acollidor. Només has de complir la condició. El rei només permet un color. O vas de rosa o vas a la presó. Però no t'espantis, tothom està d'humor. Per la resta tot serà confort. El paraís és un barranc molt dolç. Les hores passen però tu estàs confós. Plou amb mantes, no et pots sentir millor. A aquest indret no hi arriba tothom. Aquest indret no està dins d'aquest món. És el país de les mantes on caure no t'espanta. És el país de les mantes on caure no t'espanta. Nano, segueix-me que et porto a un lloc. És un precipici però no tinguis por. No hi ha final, no pots caure mort. Només el buit constant serà el teu tresor. No hi fa fred ni molt menys calor. Sempre és de dia però tampoc fa sol. Les mantes et donen l'ombra que tu vols. Mai tens set i el bufet són rovellons. Estigues tranquil i disfrutaràs del caure. Tot és llum rosa, obre els ulls per veure. No hi ha enganyifa, ja tu pots creure. És un espai interdimensional És el celeste. país